Professor. Mercuri. Sabe más de lo que pone, Mercuri està aquí. Mercuri. A continuació tenim... Venus. Au, ho he estat estudiant. Déu en astronomia. Venus, el nostre veïnat. Amb la qual queda clar que el planeta següent, la Terra, sí. La Terra que està per aquí. I el segueix. Ah, molt bé. Ai, la Lluna. Tenim Mart. Sí, senyor, sí. Tenim Júpiter. Saturn. Impressionant. Ara, la pregunta és, quin és Urà i quin és Neptú?